Hola, sóc Vicent Camps, recitador. Bé, volia participar amb tots vosaltres celebrant un poc, en la mesura del possible, confinats, però celebrant un poc aquest dia del llibre, aquest dia del llibre tan especial de l'any 2020. I com no podia ser d'una altra manera, doncs jo el que vaig a fer va ser participar recitant-vos un poema d'un llibre que és una antologia que vaig fer fa ja un munt d'anys, fa uns quants anys, sobre l'obra recitable de Vicent Andrés Estellés. Jo vaig pensar quins poemes, després de la meva experiència, havien sigut els que millor resultat m'havien donat recitant-los, i pensant sobretot en la gent més jove, vaig fer esta antologia de poesia recitable de Vicent Andrés Estellés. Dins d'este llibre hi ha un poema que s'anomena Sí i que a mi m'agrada especialment. Bé, amb ell vaig a contribuir avui en este dia del llibre amb la Biblioteca de Montcada, amb tots els usuaris i usuàries on jo tantes vegades he treballat i tan a gust. Així és que, escolteu, diu així: si no és alegria, no vull poesia. Res de res. Ara tornaria per aquells carrers, per aquelles places, per aquelles nits. Et mossegaria els llavis i els pits, uns mossos petits. Ara et diria que et vull molt més. Ara tornaria per aquells carrers. Ara et faria un bes innocent, els llavis, les dents. Si no és alegria, no vull poesia. Bé, doncs això, que tingueu un dia del llibre molt bonic, molt especial, i que ja no molt de tardar, segur que ens tornem a veure per Montcada i tornem a gaudir junts de la poesia dita, de la poesia llegida i de la poesia sentida. Vinga, ens veiem. Bona vesprada.